Els publicans i els altres pecadors s'acostaven tots a Jesús per escoltar-lo. Els fariseus i els mestres de la llei murmuraven i deien: aquest home acull els pecadors i menja amb ells. Jesús els va proposar aquesta paràbola. Quin home d'entre vosaltres, si té 100 ovelles i en perd una, no deixa les 99 al desert i va buscar la perduda fins que la troba? I quan l'ha trobada, se la posa a les espatlles, ple d'alegria. I arribant a casa, convida els amics i els veïns dient-los: veniu a celebrar-ho amb mi, he trobat l'ovella que havia perdut. Jo us dic que, igualment, hi haurà més alegria en el cel per un sol pecador que es converteix, que no pas per 99 justos que no necessiten convertir-se. O bé, quina dona, si té 10 monedes de plata i en perd una, no encén una llàntia i escombra la casa amb tota cura fins que la troba? I quan l'ha trobada, convida les amigues i veïnes dient-les: veniu a celebrar-ho amb mi, he trobat la moneda que havia perdut. Igualment, jo us dic que hi ha una alegria semblant entre els àngels de Déu per un sol pecador que es converteix.